Els alumnes de l'escola L'Estel de Granollers han canviat aquest dimecres les aules pel Parc Torres Villà. L'objectiu, celebrar la primera festa major de l'escola. Com a la de Granollers, no hi ha faltat la competició entre dues colles, la groga i la verda. Els alumnes d'infantil i primària han estat els participants de les activitats organitzades per l'alumnat de secundària. Bueno, doncs hi ha diferents activitats com ballar, jugar a futbol, fotocall. Aquí hi ha paradetes de polseres, de pintar cares i de més, i pues, que els nens aniran rotant i pues, faran una mica totes les activitats. Doncs ens hem organitzat per grups segons quart de l'ESO, tercer d'ESO, organitzem activitats i els nens de primària i infantil faran les activitats que els hi hem preparat. Bueno, hem gaudit en aquest procés i espero que els nois de primària i d'infantil doncs, gaudeixin d'aquest moment. La iniciativa sorgeix d'un projecte multidisciplinari que l'alumnat d'ESO ha dut a terme durant el segon trimestre. L'organització d'aquestes activitats els ha permès practicar diversos temes com la planificació d'esdeveniments, la logística o el màrqueting. Estem molt contents de que s'ho hagin agafat així, perquè també és gràcies a ells que això funciona, perquè nosaltres, per molt que tinguem idees, si després les idees no les porten a terme ells, no? Doncs no funcionaria, la veritat que estem molt contents. L'objectiu és que l'acte es consolidi i es repeteixi anualment.